Em fa especial il·lusió presentar-vos la nova temporada 2012-2013 del Teatre Auditori després de celebrar 10 anys amb més de 285.000 espectadors. En nom de tot l'equip que ho ha fet possible, moltes gràcies per la vostra confiança. Vivim temps incerts, complexos, que ens conviden tant a la reflexió individual com a la col·lectiva, i les arts escèniques i musicals són un bon recurs per veure'ns reflectits i reflexionar. Amb aquest esperit, la cartellera que us presentem per aquesta temporada vol seguir arribant a tots els públics. Per això, trobareu espectacles per a tots els gustos i edats, combinant gèneres, disciplines i propostes clàssiques al costat de les creacions artístiques més contemporànies. Deixeu-vos seduir amb l'espectacle familiar de la companyia italiana TPO que porta per títol Kindor, vida aventurera de les ovelles d'Islàndia, i que us sorprendrà per la seva posada en escena i per la proposta d'interacció amb l'espectador. També amb la dansa de Serge Jalabert o del ballet de Moscou amb el Trencanous, la música dels grups de Russian Red i d'Antònia Font i del conegut grup dels anys 60, el Duo Dinàmico. Tot això sense oblidar la gira de Montserrat Cavaller. La nova temporada 2012-2013 segueix compromesa amb Granollers i la seva comarca, donant suport a la seva creativitat i inquietud artística, que en aquesta ocasió podrem veure de mans del Cor de Cambra de Granollers participant en el concert de cor i cobla i conjuntament amb la Coral Polifònica i el Cor Mix en el concert Mozart al cor en record a Carles Riera. La presència musical, local i comarcal també és present a la nit de gospel amb els grups New Orleans Gospel Choral i el Cor Gospel de Montmeló. També el concert amb el guitarrista Josep Enríquez i els concerts de l'Orquestra de Cambra de Granollers, que sota la batuta del seu director Corrado Bolsi ens presentarà una temporada amb una triple proposta per concert. No podem acabar de citar aquesta participació local sense fer esment als tradicionals pastorets de Josep Maria Folch i Torres, a càrrec dels Amics dels Pastorets de Granollers, i que inicien una nova etapa sota la direcció de Frederic Roda. No us perdeu, doncs, aquest clàssic amb una versió totalment revisada i plena de sorpreses. Quedar atrapats per històries com l'obra d'èxit d'aquesta temporada Incendis o l'Habitació Blava, Canigó, Dubte o fins i tot l'èxit del musical Forever Young són tan sols el primer plat d'una temporada que s'inaugura plena de màgia amb l'espectacle del Mag Lari Esplenda. Malgrat les dificultats dels temps actuals, no renunciem a presentar-vos una temporada amb la diversitat i la qualitat del treball i esforç dels nostres artistes, amb el desig més profund de contribuir en un projecte educatiu on la cultura no és un luxe, sinó el millor dels recursos a l'abast de tothom. Gaudiu-ne i que sigueu feliços.